El meu nom és Lapka Chundak. Vaig néixer a les muntanyes del Tíbet. Em dic Sivita i sóc de Badia d'Hispèria, prop de Roma. Es diu Amina, té 23 anys. Porta un vel groc que li cobreix uns cabells curts i rotllets. Entreu, entreu. Jo sóc Ma. Només tinc ulls per a tu. He dit que som pare i filla. Tu no obrigues la boca. Rosario! Ací n'hi ha un que et busca. No estic. És ella qui em provoca. Em diu que no val res, que sóc un porc. Si el deixes passar et trenque la cara. Rosario, què voleu? Mare! I tu? Qui eres? Em dic Aisha. Vaig néixer en un petit poblat. El seu nom vol dir ovella que mor. Mai no he anat a escola. No conec la història del meu país. Ni tan sols sé per què sempre he estat tancada dins del meu poblat.